Ser dona i pastora em realitza, no només pel fet que m'agrada el que faig, sinó perquè igual que el d'altres dones al món rural, el meu dia a dia dona llum a una feina en femení entesa com dels homes. És curiós que en una societat en què es parla a diari d'igualtat encara sembli estrany que una dona pugui ser ramadera. Anna Plana, la noia de les ovelles pigallades. Per saber-ne més del llibre La noia de les ovelles pigallades, saludem al podcast de Cossetant Edicions l'Anna Plana i la Laura Gordó. L'Anna és la pastora protagonista del llibre Una dona que va contracorrent i dedica la seva vida a la terra, al seu ramat de la Vall d'Àsua. La Laura és l'autora de la novel·la que ens apropa aquesta història inspiradora a tots els lectors. Laura, Anna, gràcies per acompanyar-nos. Elles són les protagonistes de La noia de les ovelles pigallades, que és una novel·la que va sortir el 2020, com us estàvem dient ara. Primera pregunta, Anna, tu ets de l'Alt Empordà, Sí. vas néixer allà, i abans d'arribar a tenir el teu propi ramat vas fer moltíssimes coses que la Laura també explica, no? Aquest llibre va ser perruquera. Et vas dedicar al món de la restauració. Llavors arriba un moment que t'inscrius a l'Escola de Pastors i allà comença el teu camí, no? Que estàs fent ara com a ramadera. Ets una joventut, vas tenir una joventut rebel, intensa, però perquè tu ja ets així. Tu ja ets una dona rebel, valenta, no? Per què? En quin moment? Per què? De cop la teva vida canvia després d'aquesta joventut canviant de professió i dius m'inscric a l'Escola de Pastors. No, és que no ho vaig triar jo. Jo estava a Menorca i estava molt a gust, però amb la parella que estava llavors es volia inscriure i ens vam inscriure els dos. I ens van seleccionar i la veritat és que, que em va agradar i em vaig quedar. I vas arribar al Pallars el 2010, a Saurí, A Llessui. a Llessui, però el ramat on el tens? A Llessui. A Llessui, Però vaig començar amb terres de Saurí. Això, perquè què va passar? Explicava... Que l'accés a la terra era supercomplicat, llavors un bon home de Saurí em va deixar començar allí amb terres que ell tenia. Llavors vaig començar a Saurí, el que passa que ara ja sí que estic entre Llessui i Saurí, ara tinc terres als dos llocs. Clar, quan vas arribar a Llessui, a la Vall d'Àsua, al Pallars, et vas trobar una professió que era d'una manera i tu eres potser d'una altra, no? I vas voler canviar coses. De fet, et vam començar a anomenar la pastoreta. Sí. La pastoreta. Bueno, suposo que era pel fet que era molt jove i era dona i no n'hi havia cap més. Llavors però jo crec que era més en rotllo cachondeo que en sèrio, que al final se m'ha quedat, però era així. Com va ser l'arribada a la Vall d'Àsua? Bueno, érem com els que veníem de fora, no? I volíem fer escola de pastors, doncs era una miqueta comèdia, no? De dir, bueno, aquesta gent aquí no duraran ni 2 dies, no? Una miqueta... S'afalla, no? S'afalla, Sí, et va dir que res, que 2 dies i cap a casa. Sí, tal qual. I mira... Llavors, quan vaig acabar les pràctiques, vaig estar amb ell un any, a darrere d'ell i, Et va conèixer i va veure que realment... Sí. Com et fas un lloc en un món tant d'homes, i no només tant d'homes, sinó també fets una mica a l'antiga, no? Bueno, és anar entrant, sí que sents molts comentaris, no? O tu vas agafar una ovella, no, ja te l'agafem, i dius, no, és una miqueta demostrar que tu pots. Ara ja està, ara ja ha passat, vull dir, ara anem a curar ovelles, jo m'agafo les meves, cadascú s'agafa les seves, vull dir, jo curo amb la nova, com tots, però bueno, al principi sí que era una miqueta, no, és que és una noia, bueno, i és el fet de dir, no em tracteu diferent, si jo ho he triat és perquè jo puc fer-ho, no? Quants anys fa ja que tens que et vas inscriure? 14. 2010, exacte, 2024, 14 anys ja. Sí. Ja n'han passat de coses. Sí, moltes. Laura, com vas conèixer l'Anna? A veure, l'Anna, realment la primera vegada que el vaig conèixer va ser perquè treballava a TV3 i vaig pujar a fer un reportatge de la primera o segona fornada que era de l'Escola de Pastors. Ja està. Al cap d'uns anys vaig rebre un encàrrec de Cossetània per escriure una mica la vida, per plasmar la vida de l'Anna, perquè se sentien com inspirats amb aquell anunci del 2016, no? Si no m'equivoco, de Beri, en què explicaven una mica la teva història, que havia deixat tot per dedicar-se, per anar a viure a dalt de tot d'una muntanya i apartar-se de tota la civilització.
i bueno, em van encarregar que una mica que plasmés la seva vida i aleshores allà sí que la vaig conèixer profundament i vam entrar més en contacte i en detall per conèixer-la bé i poder escriure una mica, fer la seva biografia novel·lada. Clar, moltes converses per poder fer realitat aquest llibre. I dos embarassos. Jo el vaig començar a escriure, havies tingut a l'Aren i jo estava embarassada del nen i el vaig estar escrivint, i coneixent a l'Anna durant tot l'embaràs del nen i va parir, que estava acabant el llibre. Vaig parir jo, vull dir. Moltes hores, però, perquè clar, tu vas entrar a la vida de l'Anna i l'havies de conèixer en profunditat a ella i tot el que ella havia viscut per poder expressar-ho. Realment ho sabeu tot l'una de l'altra. O potser, exacte, Anna, tu no sé si l'has entrevistat a la Laura. No, No, a veure, el passar hores juntes fa que sàpigui coses de mi també, Segur. però la que realment sap coses d'ella sóc jo. I a més coses molt interessants i que donaven també molt suc pel llibre i aquí em deia, no, això no, no està tot explicat. Això t'ho explico, però això no ho poses al llibre. Això t'ho explico. I jo, ostres, Anna, però deixa'm explicar no sé què. Havia d'explicar perquè entengués el context. Exacte. Creus que és un bon reflex, però, de la teva vida, del que vas viure, del que vas sentir? Ho va plasmar la Laura? El que passa que jo crec que falta la xitxa, no? El que dèiem, molta xitxa. A veure, doncs volem la xitxa. Expliqueu-nos alguna cosa de xitxa. No, diguéssim, no, és a dir, la vida de pastora jo crec que la vam explicar, però clar, hi havia un rerefons allí. Que es dona una mica a entendre. Es dona a entendre, no del tot, però es dona a entendre, però clar, no es podia explicar. Els detalls, diguem, exactes no hi són. Ara tenim... El que ens deien de la segona part. Ara potser la segona part ens aniria bé, no? Si us atreviu ja a treure aquest... Ja al cap d'uns anys ja es pot explicar les coses. Sí. No, però van passar moltes hores juntes que, clar, jo havia d'entendre realment no només com és l'Anna, o sigui, perquè me'n recordo que feia esquemes i quadros d'evolució del personatge, o què penses, Anna, d'aquest tema, què penses... L'havia d'entendre des dels seus valors, la seva filosofia de vida. Van passar moltes hores i també a la borda, amb les ovelles, havia d'entendre una mica l'ofici i el seu dia a dia. Què et va sorprendre de l'Anna quan la vas conèixer? Potser tenies una visió d'ella. Això passa molt amb les persones, que quan els coneixem el primer impacte ens fem una imaginació de com és aquella persona, quina vida té, i després a vegades canvia la percepció i a vegades no. Et va passar una cosa similar amb l'Anna? Bueno, no tenia una idea preconcebuda, però sí que penso que em va sorprendre d'ella, que és una persona com molt... amb les idees molt clares. Si ella vol anar per aquí, va per aquí i no hi ha ningú que li faci fer un giro, i bastant radical. Sí. Bastant radical, Ja estàs d'acord? Bueno, no m'hi considero, saps? No. Mira, l'Anna va de cara a barraca, és molt pràctica, té les idees molt clares i si ella vol una cosa va per allò i punt. I s'hi posa qui s'hi posi. O sigui, veig saps com un tractor que tira i és igual el terreny que trobi pel davant? Doncs vaig veure una noia així. I a més, amb molt decidida i molt valenta. Bueno, si no hauria arribat... Si no hauries arribat aquí, exacte. creus? Bueno, però jo crec que... Bueno, clar, no? Jo crec que tothom és així, no? Com vols una cosa, tires. No? No, jo crec que no. Ja quan llegeixes el llibre ja perceps aquesta manera de fer de l'Anna, no? No t'imagines l'Anna... No, de fet, sí, fa 4 anys del llibre. Sí. I jo veig la vida de l'Anna, que la segueixo per Instagram, i vaig venir a gravar-vos un vídeo fa 3 anys i ja veig una altra Anna. Sí. Sent ella, però... Sí, i és això, no? Per exemple, vaig començar amb ell i, clar, jo Senegal ja ho coneixia, però ara, clar, estem en un projecte allà, no? I volem fer coses allà i, clar, a mi això jo dic, per què hi ha els nens? Perquè si no poder llogaria un pastor i m'estaria 6 mesos aquí, 6 mesos allà, no? És com... Clar, una de les coses que se n'ha parlat molt, que tu vas dir, no? I expliques en el llibre, mira, jo vull fer vacances. Ah, sí. No? I això semblava que no s'entenia gaire allà a la vall. No. Jo vindrà un altre pastor aquests dies, no hi seré. No, o a l'estiu les ovelles van a muntanya. Clar. Vull dir, que falto 2 dissabtes a curar ovelles. Bueno, si me les voleu curar, cureu. Si trobo algú per pujar aquell dissabte que me les curi bé, i si no, doncs aniran coixes una setmana més. Mira, a mi també a vegades em fa mal l'esquena i m'aguanto, saps? Vull dir, però clar, jo haig de poder tenir vida. Vull dir, no... O perquè s'han de curar el dissabte. Exacte, bueno, això ho havíem debatit i encara seguim igual, saps? I encara seguiu curant el dissabte. Però em diràs tu per què hem de curar el dissabte? Que dius, ostres, podríem cobrar un dimecres, un dijous,
Clar, ningú té canalla allà, però jo tinc canalla i al cap de setmana a l'estiu poder vols aprofitar i me'n vull anar a Girona o me'n vull anar amb els nens a fer alguna activitat, no els dissabtes, tots els matins i fins cap a les 2 o les 3 estàs allí lligat. Potser és aquest un dels grans problemes, de perquè hi ha poca gent, no sé, o potser n'hi ha molta, no sé, jo vist des de la ciutat potser ho veig així, que vulgui realment dedicar-se a la ramaderia i dir home, és que és una vida dura i sacrificada, però també potser com està plantejada. No, però clar, una cosa és si tu fas tu, diguéssim, tu tens el teu ramat i tu fas tu. El problema d'allà és que a l'estiu ens ajuntem diversos ramats, llavors ja no depèn de tu tot sol. Llavors, clar, ja vas en concòrdia amb tots els altres. I sí que hi ha gent jove, però gent jove que no tenen parella, que no tenen fills, i els hi és igual. Els hi és igual, no? I és molt la mentalitat de muntanya, que són més tancats i més de... Sempre s'ha fet així i... Bueno, i perquè també perquè és un ofici molt tradicional, no? I que hi ha poca dona i poca gent jove, amb la qual cosa, s'han seguit, com per tradició, no? Es fan les coses d'una determinada manera. Allà, els que són pastors, són solters, vull dir, no tenen una família, una dona, uns fills, no, saps? Llavors, clar, no tenen la conciliació familiar, que dius, bueno, és que, clar, jo, per exemple, amb els nens m'arriben a les 4:30. Doncs jo, si només puc pasturar fins a les 3, ja m'encarrego del dematí, ficar herba a la granja, i tanco a les 3, mengen, i jo a les 4:30 vaig a buscar els nens a l'autocar. Bueno, és el que diem, ser dona i amb nens no és fàcil en aquest món. En el llibre hi ha un moment que també parles dels teus fills, no? Que tu vols que els teus fills... Estàs contenta que els teus fills hagin crescut i nascut en un entorn així? Sí. Ara, que es fessin pastors, que si ho volen fer que ho facin, però tampoc no els hi recomanaria. Saps? Vull dir... Bueno, jo ara el Martí, per exemple, que ja és més gran, ja va de cares als 12, ja li deia començar a l'institut, i ja em diu, bueno, ara s'ha agafat un cadell de gos. I dic, però és que en tenim molts de gossos. No, mama, però aquest serà el meu, perquè d'aquí 6 anys jo ja faré els 18. I dic, què vols dir? No, que jo vull agafar una furgoneta i anar-me'n a viatjar. I clar, dic, hòstia, és el que vaig fer jo. I ell ja Mira, I ell s'està agafant un gos, perquè quan tingui 18 anys el gos ja estigui calmat, que no sigui cadell que mossega tot, saps? Ja ho ha pensat. A la furgo calmat, doncs mira, fa 15 dies que el tinc a casa ja el gos, saps? Vull dir, ja va amb aquesta idea, clar, al seu pare no li fa gaire gràcia i dic, mira, que si ho ha de fer, que ho faci amb 18 anys. No que no se li desperti que no en tingui 27, saps? Que ho faci amb 18. Però clar, dic, el patró es repeteix aquí, saps? I dius, bueno, mira, doncs... Però bueno, d'ovelles no en parla, ni un ni l'altre, vull dir que no... Se n'ha parlat enguany, clar, hi ha hagut tot lo de la revolta pagesa, se n'està parlant cada vegada més dels pastors, dels ramaders, dels pagesos, de les dificultats... Tu com veus el futur de la ramaderia? Crec que hauria de canviar moltíssim el tema burocràtic. Que és una de les grans reivindicacions, no? Vull dir, és superal·lucinant la paperassa que hem de fer. Bueno, això tu també, Laura, vull dir, no? Vull dir, amb les vaques és el mateix, vull dir, per matar un corder o un vedell, bueno, has d'entregar una de papers i ja si vols fer venda directa, que crec que és per lo que hauríem d'anar per valorar el nostre producte, és quasi impossible. Clar, l'Anna, ara et referies a la Laura, no? La Laura ve d'una família que connecta amb les vaques, tenen vaques i per tant entén perfectament. Clar, és que vull dir, a França, i crec que ens donen 10.000 voltes amb això, vull dir, tu vas per França i et pots parar a qualsevol explotació, comprar corder, vedell, formatge, pots comprar tot a la mateixa explotació. Aquí, si tu vols fer això, és que, bueno, primera que t'has de gastar el que no està escrit amb un obrador, i papers, i papers, i papers. I aconseguir terres pels teus ramats és fàcil? No. Perquè tu et va passar? Sí, és complicadíssim. Continua passant. Hi ha molta gent jove que jo crec que s'hi dedicarien, però una de les barreres, la principal, és que no tenen terra. I per què passa això? No tenen accés a la terra. Bueno, la gent gran es van jubilant, si no tenen un relleu generacional al darrere, molta gent tampoc potser no tenen l'interès en vendre aquelles terres o llogar-les a baix preu, i després que posat en un negoci no és només la terra, sinó que necessiten molta inversió per tirar endavant de bones a primeres una explotació. O sigui que aquí falta inversió, l'accés a la terra no és fàcil per això, perquè no hi ha terra per llogar o per vendre. Hi ha molta gent gran que s'han dedicat a la ramaderia
i que potser no els hi fa falta Hi ha molta vendre-se-lo. gent que tenen les terres brutes i prefereixen tenir-les brutes que tenir-les llogar-les al gust. Però... Hi hauria d'haver, que s'ha demanat moltes vegades, no? un banc de terra, que Clar. si no m'equivoco és el que... O sigui, s'hauria de gestionar des de l'administració també, Exacte, que és jo com crec es que fa a s'hauria- França. I també que s'hauria de sancionar, no? La gent que té, perquè després hi ha els incendis, després hi ha totes aquestes coses, no? De dir, tu tens aquestes terres o te'n fas càrrec, o les llogues o els has de mantenir. No pot... Després, clar, hi ha incendis i hi ha... Bueno, doncs clar, doncs... Després ens queixem, no? Clar. I tenim els boscos com els tenim. Exacte. Bueno, boscos hi ha no boscos, perquè nosaltres allà dalt no tenim boscos. No, però la muntanya. hi ha muntanya, parts de muntanya plenes de ginebres, que allà on hi ha ginebres no pot entrar l'ovella. Llavors, clar, i llavors també nosaltres a Llessui hi ha una part de la muntanya que s'està brotant molt, hem demanat permís de foc 10.000 vegades, no ens el concedeixen, perquè hi passa, no sé si era una bestiesa, però em sembla que hi passa el gall fer o el gall no sé què. Ah, que està Saps? protegit. Que està protegit, però dius, bueno, doncs no hi passarà tot l'any, busquem el moment, Clar. no? Jo no dic pas que marxi el gall aquest, però busquem el moment de... No, crec que són moltes coses que s'han de... No, i després hi ha una altra cosa també que s'ha considerat durant molt temps el Pirineu com el jardí, diguem, de Catalunya. Sí. I se li ha donat més importància a que, amb tots els respectes, vull dir que hi passi el gall fer, que s'han de protegir els animals i certes espècies, això per davant de tot. Però vull dir que hi ha d'haver una convivència entre tot. No pot pesar més la protecció d'una espècie per davant de la ramaderia. Això també. I després també jo penso que no sé si s'ha mirat amb el prisma que s'ha d'haver mirat l'ofici durant molt temps. És a dir, potser es mira amb un cert menyspreu o com un ofici de segona, perquè durant molts anys ha sigut com, bueno, és que el que no ha estudiat, pues, 4 vaques o 4 ovelles. El que no sap què fer, bueno, pues mira, la vida rural, que no és així Això és avui en mentida. dia. Hi ha molta gent preparadíssima. No, molta gent té estudis universitaris. Oficis precaris. I jo pensava, jo hi entro, no? Dic, perquè ja que estem tan infravalorats, suposo que és un ofici precari i que ens deixaran jubilar abans. L'altre dia llegint un article, doncs no, eren mineries, els que treballaven en les mineries, els policies, no sé què, dius, bueno, nosaltres també estem bastant precaris, que a vegades està nevant o ploguent i t'has d'estar allà aguantant 8 hores a sota un paraigües, no? Llavors, per una banda, jo crec que ens menyspreen i per l'altra, dius, després no, perquè jo, per exemple, sí que és veritat que jo amb 60 anys no em veig fent això. Clar. Sincerament. A veure, és que és una feina que comporta un esforç físic. No estàs en una oficina amb un ordinador, muntanya amunt, muntanya avall. Jo et vaig veure tu i dius, aguanta aquest ritme. Se falla, que aguanta fins als 65. Hosti, bueno, és que a part que no crec que pugui, és que tampoc no vull. No, esclar. És que dic, és que a mi no em ve de gust això. No, però jo el que volia dir també que crec que se li ha de donar una nova mirada i jo penso que amb dones ramaderes al capdavant, amb gent jove, amb estudis universitaris, que n'hi ha moltíssims al capdavant d'explotacions. O sigui, espero que això li donem com una mica la volta, perquè en altres països no veuen el ramader com això, el que, ai mira, és que com de segona, saps? No, avui en dia hi ha gent molt preparada amb estudis universitaris al davant d'explotacions ramaderes i jo crec que hem de tindre com una consciència més de país de que el sector primari ha format part i forma part d'una font econòmica important al nostre país i que se li ha de donar el valor, s'ha de posar en valor i se li ha de donar el mèrit que té. I això és una qüestió de creure entre tots. Clar, jo crec que aquí també hi va molt de d'on és la carn que comprem al supermercat. És que ja no, vull dir, jo crec que la gent ja no ens valora. Perquè tu vas al supermercat, agafes un paquet de bistecs o de lo que sigui, no mires d'on et ve. I potser t'estàs fotent uns bistecs de, jo què sé, de Suïssa, quan aquí tenim vaques. I tant. De valorar una miqueta el producte. Exacte, que jo penso que aquí està la clau. Consumir productes de proximitat, evidentment de qualitat, ecològics, a ser possible, però potser soc molt positiva, però crec que això està canviant. Ara us anava a dir, Sí, jo crec que des de fora ho veig així. Que falta molt a fer. Sí,
però hi ha hagut un pèl de canvi de xip. Sí, que siguem una... Siguem Va, no volem ser una mica optimistes, però no, segur que quan vau... I fins i tot des que vau escriure el llibre, veig un... No, ja els últims anys. Ja els últims anys. A casa meva nosaltres tenim una empresa càrnica, o sigui, som ramaders, tenim vaques, però fem tot el cercle, diguem, fem l'especejament, producció d'embotits i comercialitzem la carn dels nostres animals i dels últims anys cap aquí, o sigui, hi ha una demanda de producte de proximitat, de producte de qualitat, la gent es mira les etiquetes, potser perquè jo també estic dins d'aquest món, però jo crec que va a l'alça i això és positiu. El menjador dels nens ara ho fiquen carn de proximitat, que dius, bueno, saps? Ja és un què. Per anar acabant, no canviaries res, Anna, de la teva vida? Jo sí, si tornés a néixer la faria completament diferent. Totalment diferent, Bueno, però perquè... No? No ho sé. Depèn de qui ho preguntes, et diuen, jo faria el mateix. No. Bueno, és que això ja ho he viscut, jo faria una cosa diferent. No sé el què, però... També va amb la teva personalitat. Ja. És nòmada, l'Anna és nòmada, de territori i de tipus de vida. Jo també estic amb tu, Jo estic encantada amb la meva vida, però segur que si tornés a néixer provaria coses noves. No, jo sí. Quan vaig venir, tenies un estudiant en pràctiques de l'escola de pastors, no? Que clar, tu també hi vas passar per aquí. Sí. Segueixes portant estudiants en pràctiques? Tens contacte amb l'escola de pastors, no? Per veure com estan aquestes noves fornades. Mira, la mare està amb Cabres, està per Tarragona, em sembla, o així i ha continuat. Llavors jo l'any passat vaig tenir un noi que m'ajudava, que també havia sortit de l'escola de pastors, i a final de temporada va estar amb mi 2-3 mesos una noia que volia provar a veure què i s'ha apuntat a l'escola de pastors, així que, bueno... Sembla que el relleu segueix i que la gent té ganes de dedicar-se a això, malgrat les dificultats i els problemes burocràtics, que és això que s'està ara defensant. No sé, jo us recomano que llegiu el llibre perquè entrareu d'una manera molt diferent d'aquesta conversa que estem tenint, perquè clar, és novel·lat, no? I està explicat amb el punt de vista aquest de la Laura, però, bueno, és un llibre de fa 4 anys però no deixa de ser d'actualitat. Exacte. Mira, aquest matí justament ho estava pensant, dic que és un llibre d'actualitat perquè al final parla d'una dona, d'una noia que acaba sent una dona com molt assentada, d'una evolució personal, vull dir que al final tots tenim una evolució personal en aquesta vida i això no pararà mai en totes les vides, d'una dona valenta davant d'un sector, al capdavant d'un sector que s'ha trobat amb entrebancs i això continua passant en un món d'homes i a més, crec que és una novel·la molt interessant perquè no només té aquesta plasmació, diguem, del sector primari, de la vida rural, de la connexió amb la natura i d'una biografia en concret, sinó que també hi ha una història d'amor, de desamor, hi ha uns nens que arriben, vull dir que té xitxa, hi ha personatges molt entranyables, com el Safalla. El Safalla és un gran protagonista de la novel·la, Sí, l'he trucat fa 5 minuts abans que entrés, saps? També es fa un retrat de certes maneres de viure i de fer dels joves pallaresos. Hi ha la part del dialecte pallarès, que es parla en pallarès, que això també és una part identitària molt important a la nostra zona. Per tot plegat, crec que és un combo molt satisfactori per qui se'l llegeix. Moltes gràcies. El món canvia constantment i només tenim 2 opcions, ser protagonistes del canvi o uns humils espectadors d'aquest canvi. Cada ovella pigallada que cuida l'Anna és una metàfora de la diversitat i la riquesa de la nostra terra i del futur immediat que ens espera. Sense aquestes persones compromeses amb la terra, estem condemnats a perdre el control sobre la nostra alimentació i la nostra independència alimentària. Sostenibilitat alimentària, biodiversitat, paraules que sentim moltes vegades i que de tant que les sentim, perden el seu sentit. Pep Noguer Puigvert, el pròleg de la 3a edició de La noia de les ovelles pigallades.